Quan els articles es troben amb les preposicions, formen una contracció. Menys quan l'article s'ha d'apostrofar. Per exemple, de l'antiguitat. També es forma una contracció quan la paraula ca, que vol dir casa, va seguida de l'article masculí. Per exemple, Cal Pau, Cals Mestres o Can Serra. No es forma contracció quan l'article s'ha d'apostrofar. Cal Èlia, Can Orió. S'ajunta el teixit, es fa la unió, preposició i article fan la contracció. Amb a, de i per, si ve en masculí. El, als, dels, pel i pèls tenim aquí. Però atura el ritme que hi ha una paret. Si l'article s'apòstrofa, el pacte es trenca d'un dret. Diem del bosc però de l'antiguitat. Si hi ha apòstrof, la contracció ha acabat. I fins aquí la píndola d'avui. Repassa cada